dic Biel, tinc 6 anys i vinc de l'escola La Maquinista. Em dic Caral, vinc de l'escola La Maquinista i tinc 6 anys. Hem vingut a veure un espectacle. Un concert a l'auditori. Sí que havia vingut, però a P3, a P4 i a P5. Una tuba és una trompa embolicada com una trompa d'elefant. Hem assajat la cançó del pica-pica. Dones una volta i piques amb les mans. I dones una altra volta i piques amb les mans. Volta cap aquí, pica, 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 pica. Volta cap aquí, pica, pica, amb les mans.